temporada inolvidable i millor impossible, pense, per un club com l'Alzeneta. La veritat és que és una experiència inolvidable. Jo soc d'ací i som molt poquets els jugadors que estem d'ací del poble i la veritat és que en la temporada que hem passat, en totes les circumstàncies, entrenant fora del camp, hem estat tota la temporada, era impensable al principi de temporada que a aquesta altura estiguem visquent una promoció i aconseguint aquest ascens. Bueno, la temporada jo pense que ha sigut una temporada normal, no extraordinària, perquè és que ens han ajudat moltes coses. Resulta que enguany han tingut que fer el camp de gerp artificial i han tingut que jugar més de mitja temporada fora a casa i entonces ens acumulàvem partits de fora a casa més quan teníem que jugar així que no podíem, han tingut que jugar en Agullent, de Montaverner, així que ha sigut un marató de partits fora a casa impressionant. La veritat és que és una emoció molt gran perquè el partit, la primera part m'ha costat molt entrar perquè estàvem els nervis, l'afició, el camp ple. Tot això jo crec que afecta molt el rendiment de tot l'equip. La segona part, quan així Navarro ha revolucionat un poquit el partit i gràcies a aquest gol se n'ha anat amunt i hem aconseguit l'objectiu. Estava tot comptat, les forces venien justetes i eren les que ens feien falta, a més no necessitàvem, ja ho heu vist avui, 4-0, no podeu demanar més. La primera part jo crec que no hem estat massa bé, ells estaven molt ben plantats en el camp i nosaltres hem abusat un poc dels valors directes i el joc molt directe i la segona part jo crec que hem posat molt més intensitat, hem juntat les línies, hem associat més ràpid i a partir del primer gol l'equip ha cregut i hem anat en tota l'ambició que feia falta per guanyar aquest partit. La meva valoració, la veritat és que no puc valorar el partit perquè no l'he vist. Estava super nerviós i jugant tant que no he vist gens del partit. No m'he vist l'últim gol. Així que em sap mal, però no puc valorar el partit. Quan veig la gravació doncs ja, però ara mateix res. Estic molt content, la veritat que els meus jugadors s'ho mereixen tot, s'ho han deixat tot, han fet el partit que tenien que fer i bueno, crec que el resultat diu el que s'ha vist avui en el partit. La veritat que estem molt contents i ara no res, l'alegria dura un dia i demà comencem a treballar la pròxima temporada perquè ja t'he dit que la preferent és un escaló molt alt. Jo jugué per passar-m'ho bé i així el que som és una família i avui ho hem demostrat. Donar les gràcies sobretot a Pablo, tema físic, Àlex i Juan Antonio, que som els que formem el cos tècnic. Jo soc el màxim responsable, però ells són tan importants com jo i a partir d'ahir donar-li una bona llista també. Les ganes de tot l'equip, és que han tingut molta fe i fins a l'últim minut hem estat ahí i és el que ens caracteritza també, la intensitat i les ganes que té l'equip. Som una pinya, som una quadrilla d'amics. La unió que hi ha d'equip i que sabien que tenien que treure-ho, donava igual, minut 1, que 40, que 90. I hem cregut en les nostres possibilitats i al final ho hem aconseguit. Estic satisfet més que res en mi, en tot l'equip, la faena, l'entrenador i tota la gent que ha estat així pringant tota la temporada. Espectacular, sense paraules. Inclús antes d'acabar la temporada, ho he dit repetides voltes que estic molt orgullós d'ells perquè s'han comportat de meravella, han treballat moltíssim i hi ha un companyerisme en l'equip impressionant i això és el que tota directiva desitja. Sí, jo penso que l'afició ja està de 10, el Regí no s'ha vist mai així i en això és el que es tenim que quedar. Es tenim que quedar en que la gent s'ha enganxat a l'equip i esperem que ara en la nova categoria en la que anem a debutar ens apoyen igual o més de lo que ho han fet. La veritat és que en el grup que tenim, en la pinya i en l'ambient que tenim, en el compromís de la directiva i tot, és quasi que una obligació continuar per almenys un any més en preferent en l'equip del meu poble. Primer anem a disfrutar i l'any que ve la permanència. Jo crec que l'objectiu de l'equip té que ser la permanència. No sé, la temporada que ve sabrem què passa, no? A mi m'agradaria continuar, però ja veurem què passa. Bueno, el meu futur, primer avui anem a disfrutar i demà ja començarem a treballar, parlarem amb la Junta, i veurem a veure què és el que n'hi ha, però bueno, en principi n'hi ha que disfrutar, que un ascens no es aconsegueix tots els dies i ja veurem el nostre futur quin és. Pues ja mateix, és dir, a partir de la setmana que ve haurem d'anar ja buscant jugadors, perquè bueno, segur que algun jugador dels nostres acabarà per l'edat i tindrem que a partir d'allà començar a buscar reforços. Així que haurem de fer un equip per competir, perquè preferim una altra història.